Allez. Ça a besoin de deux sièges. Tu connais Maria ? Elle travaille avec Rafa Villasantana. En fait, ils travaillent ensemble avec les autres. Tata Síria. El mes de febrer, durant 15 dies. En total, el viatge ha estat un viatge d'un mes sencer. He entrat il·legalment, clandestinament, en el país perquè no es pot entrar, o sigui, no hi ha cap manera de rebre un visat de les més per l'ambaixada d'Espanya a Síria. Aleshores, el diari vam optar doncs, per entrar, contactar amb l'oposició a la ciutat síria turca d'Antàquia i entrar amb ells. No? Jo soc corresponsal de guerra, porto 15 anys fent cobrint conflictes, he estat a Algèria, he estat a Txetxènia, he estat a Iraq, he estat a Pakistan, he estat a Afganistan, i a mi sobretot el que més m'ha sobtat d'això, de la meva experiència a Síria, és el grau de crueltat. És a dir, jo crec que hi ha una diferència qualitativa entre el règim sirià i altres dictadures àrabs com la tunisiana o l'egípcia. No? El règim sirià és un règim que tortura, que massacra gent, que mata, que pot matar a milers de persones, però que a més vol mostrar-ho, és a dir, no és un règim que doncs, fa com potser la repressió a Tunísia, que és molt calculada amb certs gent que són, diguem, militants de drets de l'home, intenten fer casos exemplars. El règim siri el que vol, o sigui, és un règim que quan es troba un moviment de contestació, el que li agrada, l'única resposta que coneix és matar a molta gent i a més mostrar-ho com una mena de lliçó, perquè la gent decida fer-ho. No? Vaig anar a casa d'un camperol, evidentment una família una família molt humil, i em van mostrar l'estat en què li havien tornat al germà, una persona que havia desaparegut durant un mes i dos dies quan anava a l'EPO a buscar feina, no? I va ser detingut a plena llum del dia. A aquesta persona li faltava un mull, les ungles estaven... són vídeos que millor no mostrar perquè són veritablement difícils de veure, no? Les ungles havien estat arrencades, tenia tota de ferides a l'esquena i el tret que havia causat la seva mort, l'havien fet, el tret entrava pel coll i sortia. Evidentment, era un tret que s'havia fet a quemarropa, ja com una mena, doncs, com per rematar. Aleshores vaig dir, bueno, un primer cas, no? Però és que cada dia sortien casos com aquests. És un element de crueltat que jo mai he vist fins ara en cap dels conflictes i que jo crec que és un element molt diferenciador del règim siri, no? Jo crec que el règim siri potser està... Hi ha una mena de... Si podem fer divisions en el món àrab de repressió, el règim sirià seria, evidentment, estaria encapçalaria la primera divisió, i potser a règims com l'iraquià de Saddam Hussein o l'algerià doncs li aniria molt a prop. No? Tots els retrasos de la comunitat internacional en prendre qualsevol decisió o en una qualsevol postura tenen la seva reflexió, es reflecteixen a Síria. Una última cosa que volia dir també és que és un conflicte que no hi ha línies de front. Això el que fa és que és com una mena de caos en el qual combaten amb una proximitat molt sorprenent de vegades, doncs combatents, francotiradors, tropes de... Aleshores, doncs, això fa molt més difícil la cobertura. Cada cop que nosaltres ens podíem moure amb molta dificultat i sempre amb la por de trobar-nos a un puesto de control de l'exèrcit, o una unitat militar de qualsevol milícia progovernamental. El fet de que en Bashar al-Assad faci el que està fent en aquests moments, jo crec que és una persona jove, que té 40 anys, que té 40 i pico d'anys, i que a més no veu la possibilitat d'exiliar-se en joc i passar la resta de la seva vida
amb una relativa seguretat, no? És a dir, és una persona relativament jove i la seva escapatòria pot ser Iran, però Iran, que és, no, ningú sap què és el que passarà a Iran d'aquí a 3 anys, 4 anys, si també el règim iranià cau. Aleshores, jo crec que la repressió és tan forta precisament perquè en Bashar al-Assad està lluitant per la seva supervivència, no només com a règim, sinó potser inclús personal.